Bé, partit que des de bon començament doncs nosaltres vam marcar el ritme, vam marcar la intensitat endavant com darrere. Sabíem que era un partit que havíem d'intentar no donar possibilitats al nostre rival, ja que era un rival doncs perillós. I sí, la veritat és que de bon començament doncs, bueno, vam marcar una miqueta el camí, vam poder marxar ja en el primer quart amb un avantatge una mica significativa i la vam poder anar augmentant fins a mitja part i a segona part doncs també, no? Vam seguir treballant i vam seguir ampliant l'avantatge. Per tant, doncs molt contents, aquesta segona victòria i ara doncs a treballar pel desplaçament de setmana que ve a Castelló.